Qui no recorda aquesta pel·lícula? El 2004, un petit cor d'una escola francesa es va fer molt conegut. El film Los Chicos del Coro va arrasar al cinema, es va guanyar 5 premis César a França i van arribar a estar nominats als Oscars. Han passat 10 anys i els nins del cor de Sant Marc a Lió tornen a Mallorca per presentar el disc del 10è aniversari. En aquest concert tenim una part amb cançons més clàssiques, on hi ha temes de la pel·lícula, i una segona part on introduïm cançons populars dels Beatles, o en castellà com Cielito Lindo. Spanish songs like Cielito Lindo. El cor és mixte i el formen 80 nins i nines d'entre 10 i 15 anys. A Mallorca aquesta vegada n'han vingut 30. En aquest temps s'han fet fins a 1.300 concerts a tot el món i per això ells se senten uns privilegiats. Y me gusta mucho estar con él, con los chicos del coro. Es como una familia para mí. Y me gusta mucho descubrir el mundo y aprender muchas culturas. Els petits cantaires actuen aquest vespre a Pollença, demà i dimecres al Castell de Bellver a Palma a les 9:30 i el divendres també a les 9:30 a la parròquia de Sant Bartomeu a Sóller.